L'atur ha tornat a pujar a Terrassa. A 31 d'agost de 2016 hi havia a la ciutat 17.195 aturats, trencant la tendència dels últims mesos. Respecte al mes anterior, ha crescut en 215 persones, un 1,5%, però en comparació amb l'agost de l'any passat, ha baixat en 2.374 desocupats, un 13,8% menys. La taxa d'atur local a 31 d'agost és del 16,39%. El conjunt del Vallès Occidental també va pujar tret de Mata de pera, i ara la xifra d'aturats se situa en 60.459 persones. Són 904 més que el juliol, un 1,5% més. Sant Cugat ha estat el municipi que més ha augmentat l'atur en 122 persones. Agost acostuma a ser per tradició un mes dolent per l'ocupació pel final de la campanya d'estiu. A més, es posa punt i final a 11 mesos consecutius de recuperació d'ocupació a Terrassa, que havia mantingut una tònica de creixent. En el conjunt de Catalunya, la Tur va pujar en 4.424 persones a l'agost, coincidint amb la fi de la temporada turística, i també trencava la tendència de 6 mesos de baixades. Ara hi ha 445.440 parats inscrits als serveis públics d'ocupació a Catalunya. Són 60.000 menys que l'agost de l'any passat. Falten pocs dies perquè l'alumnat de Terrassa torni a les escoles. És una data marcada en vermell per moltes famílies, però perquè tot estigui a punt, hi ha un grup de persones que comencen abans. Mestres i professorat són els 66 centres públics i concertats de Terrassa des del dia 1 de setembre per tenir-ho tot enllestit quan comencin els alumnes. Un exemple és l'escola Ramon Pont, situada al barri de Can Anglada. Més de 340 alumnes es repartiran per les seves aules amb una trentena de mestres i professors. És una escola de P... des de P3 fins a quart d'ESO, d'una sola línia, de moment. Fa temps que volem ampliar segundè... eh, seria la secundària i llavors, diguéssim, bastant ple, des de P3 fins a... Fins a sisè, 25, 26 alumnes, i la l'ESO ja són més nombroses les classes, 32, 33. El primer dia és similar al dels alumnes. Retrobaments, salutacions i, sobretot, explicar com han anat les vacances. Un cop asseguts a l'aula, es comencen a posar el dia de les novetats i canvis d'aquest curs, com, per exemple, les obres de remodelació del pati o alguns dels llibres que faran servir els alumnes. Segon i quart d'ESO han traslladat 11 i de manera que hi ha algunes matèries que el currículum ha canviat i s'havia de canviar la, la, el, el llibre, l'editorial. L'editorial no totes, per dir que es mantenen, però sí que l'edició diguéssim que ha canviat amb els continguts de l'11. A l'escola fem el que és socialització de llibres i el que es fa també, per això has vist que hi ha gent que hi ha uns llibres nous, que són segon i quart i primer i tercer, a veure socialització, es revisa l'estat del llibre per, per l'alumne que l'agafarà aquest curs. Mentre la majoria del professorat està reunit, altres van a les aules per examinar alguns alumnes que han suspès alguna assignatura i han hagut d'anar a setembre. I quina és la feina que han de fer mestres i professorat fins al dia 9 de setembre? Fins al dia 9 eh, tenim preparacions, treball de sortides, programacions, acabar d'ajustar algun canvi horari... També a l'ESO ja portem uns anys amb el tema de les recuperacions extraordinàries i l'alumnat, en principi, el dia 12 comencen tots, menys P3, que tenim tres dies d'adaptació i van entrant pel·latinament. Fins al proper mes de juny a l'Escola Ramon Pons els alumnes estudiaran tot tipus de matèries o com a mínim això esperen els mestres i professors. Tot a punt, s'ha tancat un curs i en comença un de nou. D'aquí a una setmana, dilluns vinent, 12 de setembre, comença el nou curs escolar. A Terrassa, moltes mares i pares ja van comprar els llibres de text abans de marxar de vacances. Els que no ho van fer tenen de temps encara tota aquesta setmana. La despesa mitjana per alumne varia segons el curs i l'escola, però es calcula que cada família es gastarà de mitjana uns 230 euros en material escolar, llibres i roba, segons un estudi de l'Observatori CETELEM. Tanmateix, no totes les escoles opten pel sistema de propietat dels llibres. Cada cop són més les que prefereixen socialitzar-los. L'alumne rep els llibres en préstec a principi de curs i el juny els torna en bon estat per a que els puguin fer servir els alumnes del curs vinent. En aquests casos, és directament l'escola que s'encarrega de gestionar tot el material. Aquest 2016, i segons un estudi realitzat per la plataforma Vivo, la diferència de preu que suposa adquirir un llibre de text de primària i d'ESO usat representa un estalvi d'entre el 40 i el 51%. I parlant de material, són moltes les famílies que arran de la crisi econòmica opten per reutilitzar també el material encara aprofitable, com ara motxilles, les llibretes o els llapisos, tot amb l'objectiu de minimitzar els costos. El curs comença el dia 12 de setembre, però abans s'han de fer algunes compres pràcticament obligatòries. La tornada a l'escola passa en aquests dies previs per la revisió de l'equipament tèxtil i l'adquisició de les peces necessàries. Les famílies, segons l'experiència dels venedors d'aquests articles, són cada vegada menys previsores i, a més, compren únicament el que necessiten. Aquest any la gent està... és molt menys previsora. Abans hi havia molta gent que comprava el juny i se n'anaven de vacances o al juliol, però aquest any no, aquest any tothom va sobre la marxa i la poca gent que ara ha començat, que ja s'han ja espavilat una mica, només compren allò que necessiten. Així com abans els pares fa anys es compraven dues bates, compraven tot nou perquè el noi o noia, el noia estrenés tot l'equipament escolar, ara no, tothom compra allò que necessita, només, per exemple, el CAR és per l'estiu, i quan, serà, quan començarà a fer fred llavors com compren les peces d'hivern. L'element bàsic, les bates, mantenen el preu des de fa uns quants anys. Costen entre 12 i 25 euros. El cost dels xandalls i uniformes, però, s'incrementa aquest any entre un 1 i un 2%, perquè han pujat també els materials amb els que es confeccionen però potser els pantalons de xandall que bevien sobre un 10, potser ara beven 10,50, i... però més o menys, ja et dic, molt poca diferència, però una miqueta. Es calcula que si un alumne només necessita bata i xandall, el cos oscil·la entre els 80 i els 100 euros. Si, a més, porta uniforme, el pressupost s'eleva fins gairebé als 300. Totes les peces es confeccionen a la botiga i això permet tota mena de canvis i ajustos. Fem unes talles de la 0 fins a la 16 o el que convingui, però si hi ha un nen que és especial, que és més agressonet o que és molt prim o que és baixet, nosaltres ho fem a la mida que necessiti i adaptem i tot. Materials tots d'aquí, cosit amb coses d'aquí, amb fornitures d'aquí, tot està fet aquí. Vull dir, val la pena, és de qualitat, i molts pares ho venen i tornen perquè ho passen de, a germans. Les bates potser destaquen molt de pintura i és una cosa que potser costa més, però la resta, xandalls i així, poden passar per dos o tres germans, que no hi ha cap problema. La botiga Mia porta gairebé 60 anys equipant nens i nenes per anar a l'escola. És un dels pocs establiments d'aquesta mena que han sobreviscut. El secret, ajustant preus i mantenint la qualitat, diuen. La plaça de Can Roca s'ha omplert d'esport solidari aquest dissabte per recaptar fons per lluitar contra quatre malalties minoritàries. La histiocitosi, la síndrome de San Filipo, l'atrofia muscular espinal i la distrofia muscular de Duchenne. Hem fet sis quilòmetres amb una, una cursa familiar, o sigui que ha sigut doncs, bastant light, però bé, han, han hagut molta gent, com unes 40 persones i vis, jo. I bé, tot per la lluita, per, la, per aconseguir cèntims, per la recerca per les malalties minoritàries, perquè fa molta falta i són uns nens que, que ho necessiten molt. Fins la una de la matinada, tothom qui s'ha acostat a la plaça ha pogut practicar alguns dels seus esports preferits, com el futbol, el bàsquet, el pàdel, el tenis, el ciclisme, el running, l'espinning o el tir amb arc, i així fins a 19 disciplines esportives. La idea original era fer partits de pàdel per tota la ciutat, però el projecte va canviar i créixer. Esto empezó pues porque José del Sueño de Aarón tiene un amigo, David Grifoll, le comentó de hacer pádel por toda raza y entonces yo que estoy un poco peor le dije, nah tío, pádel solo, no, vamos a liar la gorda hay que liarla, los niños lo merecen. Les quatre entitats organitzadores, Todos contra la Histiocitosis, Associació San Filipo Barcelona, El Sueño de Aron i Corts Lluitadors de Duixent, es repartiran els diners recaptats per destinar-los a la investigació, principalment les línies que s'han obert a l'Hospital de Sant Joan de Déu. Els diners s'han recollit amb la compra de les samarretes solidàries, amb el servei de bar que s'ha habilitat a la plaça durant tot el dia, amb les urnes solidàries, o bé amb la inscripció a algunes proves com la marxa nòrdica o el running, que valien 10 euros. Tots aquests diners han de servir per millorar el complicat dia a dia dels malalts. És una malaltia que és una distrofia muscular, com diu el nom, i és degenerativa, i l'únic que fa és que bueno, la musculatura perdent força i bueno, primer caminen, deixen de caminar i bueno, afecta tots els músculs i el cos. El dia a dia és molt complicat, ens i tot motora, respiratòria, eh, bueno, pues depenen de tu. Les de vestir, les de despullar, dutxar, poder perdre l'autonomia total. Durant el matí s'han acostat fins a la plaça de Can Roca alguns personatges coneguts i famosos com els periodistes Tomàs Guaix o Elisenda Roca. Els organitzadors han rebut el suport de moltes empreses i organitzacions, com el mateix Ajuntament de Terrassa, diferents centres esportius, o el Banc de Sang, que fins al migdia ha estacionat una Unitat mòbil de donació de sang a la Plaça de Can Roca. La comunitat mèdica desmenteix l'existència de la síndrome postvacacional, en la qual la gent pateix apatia, cansament, manca de concentració o depressió a causa del retorn a la feina i a la rutina acostumada. Els metges asseguren que és normal patir aquests símptomes, en reprendre els hàbits i sobrallen el caràcter transitori d'aquest procés d'adaptació. Nosaltres el que fem és desmitificar-ho, explicar-los que no es tracta de cap cosa, que es tracta d'una adaptació a la vida, com tantes altres coses que ens passen cada dia, que no es tracta de cap procés greu, sobretot que no és cap malaltia i que, tot, i que a més a més és que és passatger, com uns quants dies passa. Cal tenir en un compte una sèrie de coses, de, de prendre-s'ho com, com que ja, ja passarà i que no és un tema greu. Entre les recomanacions per disminuir el xoc amb la rutina hi trobem mirar de repartir-se les vacances en períodes més curts en lloc de realitzar-les d'un sol cop o tornar mitjans de setmana a la feina, com ara un dimecres, per tenir el cap de setmana més a prop. Intentar eh, tornar els horaris uns doncs, quants dies abans de començar a treballar, si pot ser, llevar-se d'hora, mm, no fer migdiades, sobretot, si no comences a trencar els hàbits i tornes a dormir més tard no prendre begudes que portin cafeïna i que siguin excitants, uh, visar amb l'alcohol també, fer esport, que es va bé per tot, uh, l'home està veient que les coses que van millor per tot per la salut, doncs és una altra cosa que s'agregues endorfines i que és saludable, prendre la feina bé, amb alegria, veure uh, els companys altra vegada, els metges afirmen que quan aquest episodi d'aclimatació a la nova rutina s'allarga més del compte, delata una situació d'estrès més profunda, ja sigui per l'accés de feina, per monotonia o mala relació amb els caps o els companys. En aquests casos no estaríem parlant de síndrome postvacacional, sinó d'un conflicte d'origen anterior a la tornada de les vacances. L'Assemblea Nacional Catalana ha encès 600 espelmes per protestar contra la decisió del Tribunal Constitucional Espanyol d'aturar la llei de pobresa energètica que va aprovar el Parlament el juliol de l'any passat. Després del seu tràmit parlamentari, el govern espanyol va presentar un recurs davant el Constitucional sota l'argument que el decret català atemptava contra la llei de l'Estat. A l'acte d'avui, que s'emmarca dins la campanya d'estiu de l'entitat, l'ANC de Terrassa ha tornat a utilitzar la plaça Vella per fer visible el tracte de l'estat espanyol cap a Catalunya. El, el juliol ens van proposar diversos actes, actes a celebrar, s'han anat celebrant també en altres ciutats de Catalunya del mateix tipus, i en aquest cas és un acte per protestar contra la, la, la sentència del Tribunal Constitucional contra la llei de pobresa energètica que va, que va promulgar el, el Parlament de Catalunya, que ens la van tombar, doncs una mica és una protesta contra, contra aquesta situació. Pocs minuts després de les 8 del vespre, els membres de la CN han començat a encendre les espelmes que han deixat aquesta imatge a la plaça Vella de Terrassa. Per a dos quarts de 10 de la nit s'ha programat la projecció del documental La revolució cantada amb un debat posterior dirigit per Encès Poc. A falta de pocs dies per l'11 de setembre, des de la CN de Terrassa, expliquen que en els últims dies es nota l'increment d'inscrits. Aquest any sembla, sembla que la gent s'ha arrencat una mica més tard, però la sensació que, que tinc jo és que, com que ja ho tenim tant per mà, els, els altres anys la gent estava molt neguitosa per apuntar-se que no falti, que no tingui plaça, i ara aquest any bueno, ja ho tenia una mica per fet, que bueno, quan tornem de vacances ens apuntem, i ara aquesta, realment aquesta setmana que, última i la que ve eh, s'està notant molt que, que la gent s'està movent. De fet, algunes persones han aprofitat la carpa habilitada per l'ANC per apuntar-se a una de les cinc manifestacions convocades per l'entitat el proper diumenge, a Barcelona, Lleida, Tarragona, Berga i Sal. Per ubicació geogràfica, Terrassa li correspon la manifestació de Barcelona. Terrassa ha commemorat aquest diumenge els fets històrics del 4 de setembre de 1713 amb un acte institucional al claustre del Convent de Sant Francesc. Aquest espai va servir de refugi per a molts terrassens quan les tropes borbòniques de Felip V van entrar a la ciutat. Al claustre hi ha una placa en homenatge als vilatans que van morir, una vintena segons un document de la parròquia del Sant Esperit. L'acte institucional presidit per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat del regidor de Cultura, Jordi Flores, ha començat a les 7 de la tarda amb la lectura del manifest commemoratiu dels fets històrics, redactat per la historiadora Mariona Vigués. Aquest any un representant de l'entitat Voluntaris Forestals de Terrassa ha estat l'encarregat de llegir aquest text. Tot seguit ha tingut lloc el concert Enric Granados homenatge a un somiador, a càrrec de l'orquestra Victòria dels Àngels, amb el pianista solista terrassenc Jordi Homet i la direcció de Pedro Pardo. Els actes relacionats amb la diada continuaran aquest dilluns al vespre amb la marxa de torxes. La marxa sortirà a les 8 des de la plaça Vella fins al convent de Sant Francesc i tornarà al centre, on Vicenç Villatoro, escriptor i director de la Fundació Ramon Llull i del CCCB, llegirà un manifest. Dimecres serà el torn del professor de sociologia a la Universitat Autònoma de Barcelona i periodista Salvador Cardús, que protagonitzarà la conferència Uns nous horaris per a un nou país, al Saló de Plens de l'Ajuntament. El Terrassa Futbol Club continua en pas ferm a la tercera divisió. Aquest diumenge ha guanyat a 2 a 0 la Unió Esportiva Sant Andreu, un rival directe per l'ascens en el segon partit consecutiu que disputaven els de Toni Rodríguez a l'Olímpic. A diferència del de fa una setmana contra el Castell de Fels, aquest cop els agarencs han ofert una millor imatge tant des de la parcel·la ofensiva com de la defensiva. Amb aquest triomf pujant un esglaó i es col·loquen tercers amb 7 punts, els mateixos que té el segon al Palamós. El Paralada és el líder invicta amb 9 punts. Després d'un primer ensurt visitant el Terrassa ha agafat les regnes del partit ha demostrat un cop més als seus rivals que hauran de ratllar la perfecció a l'Olímpic si volen treure algun punt. Al quart d'hora, els de Rodríguez s'han posat amb avantatge després que Raillo connectés de cap una bona centrada de Cristian. El gol ha enfortit encara més el joc d'un Terrassa que ha vist com el Sant Andreu no trobava la manera d'arribar a la porteria d'Ortega. L'única acció de parella abans del descans l'ha avortat el porter local davant l'aparició de Jorge. En el segon temps s'ha mantingut la solidesa del joc a Garenc i en cap moment el Terrassa ha donat opció a que el Sant Andreu pogués reaccionar. A més, en el minut 67 arribaria el gol de la sentència i una jugada molt similar a la que va donar els 3 punts contra el Castell de Fels. Raúl Torres treu el corne i a Mantini de cap supera Segovia. L'expulsió de Llamas en el minut 82 encara ha encara debilitat més el Sant Andreu, tot i que ha disposat d'alguna ocasió a pilota aturada per tallar distàncies en el tram final del partit. Hem guanyat un gran equip. havien dit que havien de ser forts a casa i, bueno, de moment dos de dos. Penso que avui l'equip sí que ha sapigut llegir el partit. Ha marcat el temps quan s'havia havia de córrer, s'ha corregut. Quan s'havia de donar la pausa, s'ha donat la pausa. Quan s'havia de, de desquiciar una mica el rival per, per com estaven apretant, no l'hem sabut desquiciar. I avui el treball, la veritat, és que amb aquest, amb aquest aspecte estic molt content. La veritat que, que avui l'equip ha estat bastant bé. El rival que no m'encontrava me era un rival dur, que yo creo que va a estar en la pelea por, por el ascenso, por lo menos por los puestos de, de playoff. Dos partidos en casa, dos victorias, portería cero, y, y hay que seguir mejorando. El Terrassa visitarà diumenge el Granollers, que encara no coneix la victòria a la Lliga. El Sant Cristòbal ha debutat amb un empat a dos en el seu retorn a la primera catalana. El conjunt que dirigeix Oliver Vallabriga, que visitava el Reus Deportiu B, ha tingut contra les cordes un dels favorits a l'ascens, però la victòria s'ha escapat en els darrers minuts. Un discutit penal als vuit minuts ha permès als cambrilencs posar-se per davant, ja que Marcel ha superat Dani del Río. El gol local no ha desestabilitzat un Sant Cristòbal que ha dominat en tot moment el partit i ha disposat d'ocasions per equilibrar-lo. Fruit aquesta superioritat ha arribat l'empat a 1 a minut 20 en una acció d'autèntic davanter centre de Pablo Prieto. Els parroquials no han estat conformistes i han seguit buscant la porteria rival fins que en el minut 40 Andreu col·locava l'1 a 2. Amb aquest resultat s'ha arribat al descans. A la represa, tots dos equips han arribat amb claredat a la porteria contrària, però ha estat el Sant Cristòbal qui ha disposat de més i millors ocasions per sentenciar el partit. Els agarencs han perdonat i a ja dos minuts pel final l'hora ho ha aprofitat per sumar un punt pel Reus B. El Sant Cristóbal ha de passar pàgina i pensar ja en el seu debut a casa diumenge contra l'Igualada. Basic Factory és el nom d'un nou gimnàs que començarà la seva trajectòria a Terrassa el proper 15 de setembre després de portar dos anys a la ciutat veïna de Sabadell. El divendres, 2 de setembre a la tarda, va obrir les portes al públic per primera vegada per mostrar les seves instal·lacions i captar socis. Trobem una població bastant interessant, amb molta cultura d'esport i lleure i ens havíem decidit per començar aquí la nostra segona apertura, després d'obrir el que tenim primer a Sabadell, que farà ara l'octubre dos anys que hem obert. Està ubicat en una antiga nau industrial del passeig 22 de juliol, 3.000 metres quadrats que encabeixen tres sales d'activitats dirigides, dues per a col·lectives, una sala de ciclin i una altra de fitness. És una entitat privada low cost, però que es diferencia de la resta d'equipaments esportius d'aquesta mena perquè ofereix classes dirigides amb monitors, dutxes i taquilles, ludoteca i pàrquing. Oferim totes les activitats que estan en el mercat avui en dia més punteres, eh, tant en el sector del fitness, activitats dirigides, des de creacions de les mils, de gimnàsia de tonificació, de TBC, de body pump, el jumping... Totes les activitats les oferim amb monitors dirigits, no hi ha res virtual, a excepció de les classes de cicling, que tenim de les dues maneres, virtuals i, i amb monitor presencial. El jumping, saltar en aquests llits elàstics individuals, és una novetat a Terrassa, diuen. Els mil primers abonats gaudiran de tots els serveis a 16 euros amb 90 cèntims al mes durant tot un any. Ja en tenen uns 800. Basic Factory obrirà ininterrompudament de 6 del matí a 11 de la nit els dies laborables i de 8 a 8 caps de setmana i festius. Una mostra del millor circ del país és el que es pot veure i gaudir aquests dies a la ciutat. Una gran gala inaugural aquest diumenge al Centre Cultural ha servit de tret de sortida del 8è Festival de Circ de Terrassa. Una gala presentada per Riqui, el professor de tenis, i on ha intervingut Anna Polnikova amb un espectacle de teles. La companyia catalano-argentina Marta Ejamil i un grup d'Andalusia, Los Hermanos Infantiles, Foncundibles. també han sortit a escena. I Toto Jungli i Carol, un xilè i un català, que han portat dos espectacles de malabars. Finalment, un vell conegut del festival Àngel de Miguel ha tornat per mostrar un número de trampolí. Tot plegat, un còctel preparat únicament i exclusivament per a l'ocasió amb risc, màgia i rialles. L'associació de Cirtub de 7770 organitza per primera vegada el Festival de Cirtub circ, amb la col·laboració de l'Ajuntament, la cartellera incorpora molts més grups catalans i espanyols que en edicions anteriors, i els tastets de circ passen a fer-se els matins entre 11 i 1 per evitar la saturació de la programació a la tarda. La vuitena edició del Festival de Circ del 4 al 8 de setembre continua dimarts al matí amb els tallers de circ, els tastets per a famílies i infants i a la tarda l'espectacle Piens en Guilbur, totes dues activitats al carrer Infant Martí Els Minyons de Terrassa han aconseguit la millor actuació del cap de setmana amb el 3 i el 4-9 en folre, a més del 9 de 8, un dels castells considerats de gamma extra. Els terrassencs han assolit aquests registres a la festa major de Sabadell, on han acabat amb un pilar de mèrit, el pilar de 6. La colla de color malva dona especial importància al fet d'haver pogut descarregar totes les construccions de Sabadell, ja que en els darrers anys hi havien patit caigudes. Una altra colla que surt de la cita sabadellenca molt satisfeta és la dels capgrossos de Mataró, que hi han descarregat el 3 de 9 i hi han afegit el 5 de 8 i també el 7 de 8. Per contra, els castellers de Sabadell no han pogut assolir el seu objectiu, que era el 3 de 9, i que han hagut de desmuntar dues vegades. Malgrat això, han sumat castells de 8 pisos com el 5 de 8, el 7 de 8 i també el 4 de 8. La quarta colla que ha actuat a Sabadell ha estat la dels castellers de Barcelona, que han descarregat tant el 3 com el 4 de 8, però en canvi el 5 de 8 els ha quedat encarregat. Les dues colles de valls s'han tornat a trobar després de Sant Fèlix. Ha estat a Montblanc, on la colla vella hi ha fet el 3 de 9, al costat del 4 de 8 amb el Pilar, el 4 de 8 i el Pilar de 7, que només s'ha quedat carregat. Al seu torn, les joves de Valls ha descarregat les seves tres construccions, començant pel 5 de 8, el que li ha seguit el 2 de 8 en Folra i també el 3 de 8. Els torraires de Montblanc han tingut en el 3 i el 4 de 6 amb l'agulla els seus millors castells.